Ens trobem a la zona de les Hortes de Santa Eugènia, una zona d'un gran valor ecològic i d'un gran valor agrícola, que fa, a més, de corredor amb el municipi veí amb Salt, on també hi ha una zona d'hortes, i fem aquesta acció simbòlica per reivindicar que volem una natura viva i una pagesia viva. I lluitarem i ens comprometem a seguir treballant i lluitant perquè aquest territori i aquesta pagesia que volem i desitgem tinguin futur. Sí, sóc en Jack Masacs, de Pagesos per la Dignitat Rural Catalana, i som uns pagesos de guerrilla, i per això ens sentim tan còmodes amb la gent de la CUP, perquè no fan una política convencional, sinó que fan política de guerrilla com nosaltres. Primer de tot m'agradaria avisar als altres tipus de polítics, els polítics en general, que no ens facin servir. Últimament aquests polítics que fan servir la política de la por, sobretot amb això de que si Catalunya és independent els pagesos ens quedarem sense subvencions, doncs que no ens facin servir perquè si realment haguessin gosat entrevistar-se amb algun pagès, perquè ells es pensen que els pagesos hi som 2 setmanes cada 4 anys, just en el període electoral, però és que hi som 365 dies a l'any, ens poden vindre a veure quan vulguin. Doncs si haguessin gosat entrevistar-nos amb nosaltres, amb els pagesos que ens arremanguem, no aquests els de corbata, doncs veurien que les subvencions no les volem. Les subvencions l'únic que han servit és perquè gent de fora del sector, gent especuladora, hagi rebentat i els calés vagin per grans duquesses d'Albes i la gent que realment està treballant al territori, que està integrat, que protegeix el paisatge, doncs estem malvivent de les subvencions. Per tant, no ens facin servir. El que hem de fer és defensar el territori, el paisatge, perquè la gent que hi viu, que al cap i la fi és la nostra oficina, doncs cada vegada no se'ns faci més petita i no puguem treballar. Puguem defensar els petits productors, els petits pagesos que estan vinculats al territori. Hem d'explicar. El que estem fent des dels pagesos de guerrilla és anar a les escoles, fer xerrades sobre d'on surt el menjar. Estem fent visites a les nostres granges, perquè més que som el que mengem, el que hem de saber és sabem el que mengem, no? I sobretot és treballar perquè integrem productors i territori. Hola, mira, soc el Santi Navarrete, represento als Verds, Opció Verda, en les comarques del Nord-est. I de cara a aquestes eleccions hem decidit donar suport absolut a les candidatures d'Unitat Popular arreu de Girona, de Lleida i de Tarragona. Continuarem treballant a nivell municipal i a nivell que hem treballat sempre, a nivell associatiu de totes les entitats de tipus social, ecologista, que treballen al territori, i ens comprometem a continuar treballant per la independència i per la superació de la injustícia social que es viu en aquest moment.